Bon dia. Aquest dijous farà un any de la Via Catalana i del missatge que els catalans van voler adreçar als polítics amb la seva mobilització. Aquells fets, com la manifestació massiva de l'any anterior, van influir de manera significativa en l'agenda política del país. Núria de Gispert, presidenta del Parlament de Catalunya, benvinguda. Gràcies. Els fets d'aquest dijous amb la V baixa seran també determinants per al futur? Jo crec que sí. I potser més que determinants, jo crec que són molt importants per demostrar, no només al poble de Catalunya i a l'estat espanyol i al món, que Catalunya es mobilitza i que es mobilitza per una finalitat concreta, que es mobilitza per treballar pel seu futur. I jo en aquest sentit vull aprofitar aquest plató i avui per demanar la mobilització. I una mobilització que sigui pacífica, que sigui familiar, que sigui cívica, però sobretot que sigui reivindicativa. Crec que estem donant mostres de ser un poble en marxa i de ser un poble que té la majoria d'edat suficient per poder decidir el seu futur. A l'horitzó, una data que és el 9-N. Vostè creu, com el president Mas, que es farà la consulta? Es farà la consulta. I es farà tot el que es necessita perquè el dia 9 de novembre els catalans i catalanes puguin votar. I es farà perquè és una decisió que es va prendre i que comptem amb 5 partits que estan d'acord amb aquesta data i amb aquesta voluntat de decidir el poble de Catalunya. I en aquest sentit estem treballant, i no estem treballant des d'ahir, sinó que estem treballant des de fa molt temps, donant tots els passos que la legalitat ens permet. I això és el que en aquest moment doncs, seguirem, començant amb aquest curs polític, doncs primer amb el debat de política general, que enguany s'avança una setmana, i després amb l'aprovació de la proposició de llei de consultes, i a partir d'aquí doncs, el decret de convocatòria i tot el que des del Departament de Governació s'està preparant i s'està fent perquè el dia 9 el poble de Catalunya pugui votar. Hi ha data ja per la llei de consultes? No hi ha data. Si miro els diaris i els mitjans de comunicació i els sento, sembla que hi ha un dia ja establert. I no el 19. És així, el 19. I no és així. O sigui, en aquest moment el que tenen els portaveus dels grups parlamentaris és que la setmana del 15-16 serà el debat de política general. Precisament la setmana vinent, dimarts, tenim junta de portaveus que haurem de decidir doncs, l'ordre del dia, però ja tothom sap com s'organitza un debat de política general, però en principi no està sobre la taula que el dia 19 sigui l'aprovació o el debat i l'aprovació de la llei de consultes. Per tant, pot ser el dia 19, pot ser el dia 20, pot ser el dia 25... Quin marge hi ha? Més o menys sempre hem parlat de dins del mes de setembre, perquè després doncs, es pugui fer tot una cosa darrere de l'altra, el decret de convocatòria del president. Hi ha una sèrie de punts que la pròpia llei de consultes estableix, com és la creació i la posta en funcionament del Consell que ha de, d'alguna manera, anar validant tots els actes. Bueno, i tot això s'ha doncs, de fer en pocs dies després de l'aprovació de la llei. Sigui el 19 o sigui més endavant, dins d'aquest mateix mes de setembre, hi pot haver un recurs per part del govern espanyol. Hi pot haver, però jo sempre dic que a lo millor no hi és. Pot no haver-hi. En base a què? No, doncs de la mateixa manera que en altres moments el Tribunal Constitucional doncs, ha estat un tribunal que realment doncs, ha tingut en compte la petició o no petició de l'Estat o de la Generalitat per determinats conflictes, doncs en aquest cas el Tribunal Constitucional, en el qual estaven mal acostumats en el sentit negatiu després de la sentència de l'Estatut, fa pocs mesos va resoldre la iniciativa del Parlament de Catalunya sobre la declaració de sobirania i la va resoldre en un aspecte negatiu, però un aspecte positiu, donant peu a que realment Catalunya podia preparar una consulta i podia decidir d'alguna manera el seu futur. Jo no nego la possibilitat de que puguin recórrer l'Estat, però i si no recórrer? I si al final se n'adonen de que no estem parlant d'un referèndum, sinó d'una consulta. Quan parlen d'il·legalitat, en aquest moment, quan el Congrés de Diputats va negar la possibilitat d'una delegació de competències per poder convocar un referèndum, doncs vam haver de buscar una altra via.
teníem vies espanyoles i vies catalanes. La llei de consultes és una via catalana. En aquest moment tenim el vistiplau del Consell de Garanties Estatutàries. Per tant... Però ahir mateix la vicepresidenta del govern espanyol, Soraya Sáenz de Santamaría, va dir que la llei que s'ha d'aprovar en el Parlament de consultes no serveix per tirar endavant el 9N. Per fer una consulta? Per fer una consulta no serveix? El tipus de consulta que es vol fer al 9N. Ho diu la senyora Sáenz de Santamaría, però no ho diu el Consell de Garanties Estatutàries, que els efectes de Catalunya és com si fos el Tribunal Constitucional nostre. Per tant, la senyora Sáenz de Santamaría, quan parla de Catalunya, sembla que tingui un monotema, que és la consulta. I sempre té una sola resposta, que és tot és il·legal. Jo crec que no és així. Molta gent creu que no és així, molts juristes han defensat el contrari i nosaltres estem, en aquest sentit, per la via que hem escollit, que és la via de la llei de consultes, perquè no han acceptat la via espanyola i després deixa molt clar, és una consulta, no és vinculant jurídicament. Políticament pot ser una altra cosa i lògicament seria una altra cosa. Ara, no és vinculant. Catalunya té, d'acord amb l'Estatut d'Autonomia, competències en matèria de consultes i el que hem fet és això. Per tant, des del punt de vista de la legalitat, és absolutament legal. Vostè té confiança en el Tribunal Constitucional? Més difícil tenir-ne quan l'any 2010 van resoldre el recurs contra l'Estatut de Catalunya de la manera com ho van resoldre i sobretot amb les filtracions contínues que van haver-hi durant mesos anteriors. La prova és que aquella sentència va provocar aquí un tsunami i a partir d'aquell moment la societat catalana es va moure, es va mobilitzar molt més que mai. Tot això ve naturalment d'un recurs, però d'una sentència que per nosaltres i per molts es va considerar que no era una sentència jurídica sinó una sentència política. Ha canviat el tribunal, no són els mateixos. El tarannà d'algun d'ells és diferent, d'altres no. I perdre la confiança, tampoc vull perdre-la. Sempre penso que poden admetre el recurs o poden no admetre'l. O que poden demanar l'Estat la suspensió o no demanar-la. I està recorreguda la llei, però no suspesa. O poden respondre que si el Parlament de Catalunya o el govern, en el supòsit que això tirés endavant, demanéssim l'aixecament de la suspensió, se'ns donés. O sigui, jo crec que hi ha moltes possibilitats que no acaben en si ens interposen un recurs i ens invaliden la possibilitat de fer la consulta. Poden haver camins i en dos mesos es pot fer molt. Avui hi ha una enquesta que publica el diari El País, que és de Metroscòpia, i que diu que la majoria de catalans volen respectar el que digui el Tribunal Constitucional. Vostè creu que hi ha a Catalunya aquest sentiment? A veure, a mi no m'agrada dir que aniré en contra de la legalitat, i menys pel meu passat jurídic, perquè crec que hem de complir tots la llei. Però em sorprèn aquesta enquesta. No he tingut temps de veure de quantes persones es tracta, perquè quan veig 600 o 800 penso, home, això no és exactament el que diria el poble de Catalunya, però em sorprèn el percentatge, perquè més aviat doncs, no és que la gent digui hem de saltar-nos la legalitat, més aviat la gent diu no ens refiem del Tribunal Constitucional. Si cal respectar escrupolosament la legalitat, si hi ha una sentència en contra per part del Tribunal Constitucional, es trauran les urnes al carrer el dia 9? Miri, l'altre dia, el tema aquest de les urnes al carrer, les urnes al carrer no sortiran mai, perquè al carrer mai hi ha hagut urnes. Molt bé. Seran en un col·legi. En un col·legi electoral, en on sigui. Jo em costa molt donar-li una resposta perquè intento dir que des del primer moment el que fem és treballar perquè el dia 9 de novembre puguem fer la consulta i puguem votar. I per tant, tot el que pot venir a partir d'avui i de demà, el que hem de fer és, sense cap problema, poder treballar des del punt de vista de la legalitat. Ja veurem pas a pas què és el que haurem de respondre i com haurem de respondre. En aquest moment jo crec que el president de la Generalitat té claríssim que el dia 9 hem de votar i
tenim tots els mecanismes al nostre abast perquè això sigui possible. I jo crec que hem de confiar en això i no pensar contínuament en si el tribunal no ens aixecarà la suspensió, si el govern es recorrerà, ja veurem. Pas a pas. Situació difícil pel president Mas, perquè si el dia 9 no treu les urnes, uns li diran que no ha tingut la valentia suficient, i si ho fa, uns altres li diran que ha estat un imprudent. Jo crec que el president Mas, i ho ha dit en alguna ocasió, ha de tenir en compte els partits que donen suport a la consulta. De la mateixa manera que tots, conjuntament i unitàriament, van acceptar la data i el contingut de les dues preguntes, el president Mas té molt clar que qualsevol decisió que trenqui el camí cap al dia 9 de novembre ha de reunir aquests partits i entre tots han d'arribar a la decisió que s'hagi de prendre. No està aquí sol el president de la Generalitat, està acompanyat de tots els altres partits. La consulta posa en perill les relacions entre Convergència i Unió? No, la consulta no posa en perill les relacions. Unió sempre ha estat d'acord amb el dret a decidir, amb el dret d'autodeterminació de Catalunya i amb que el dia 9 de novembre votem. No posa en perill. Hi haurà llibertat de vot? Sobretot per la segona llibertat pregunta. Llibertat de vot ja sempre. O sigui, entre la militància i entre... Sempre. O sigui, què et pot dir un partit respecte al que tu aniràs a votar en secret? Llibertat de vot sempre l'hem tingut. Una altra cosa és una llei del Parlament o una llei del Congrés en el qual hi ha disciplina de vot. En aquest cas no. I a més encara Unió ha de convocar un Consell Nacional Extraordinari o el que sigui i a més tenen intenció de fer-ho, almenys els que en aquest moment estan en el comitè de govern, perquè el partit i per tant els seus militants puguin debatre el que es votarà el dia 9 i puguin debatre quina és la posició oficial d'Unió. Però li puc assegurar que el que és segur és que la posició d'Unió és ser una Catalunya sobirana. I per tant, en aquest sentit, no hi ha cap problema. I segur que ens en sortirem en aquest aspecte. Vostè porta molts anys a Unió, coneix el que s'hi cou dins. Què li diu el Nas? Unió votarà sí? O... És que jo ja li dic, no és Unió votarà sí. Sí, però vull dir que Unió, Unió dirà quina postura té davant d'aquestes dues qüestions. Unió, si parlem de la oficialitat d'Unió, Unió sempre ha estat confederal i, per tant, pot defensar aquesta posició. Unió ha defensat sempre una Catalunya sobirana i el màxim d'autogovern. I si ens remuntem als nostres constructors d'Unió com Carrasco i Formiguera, Carrasco i Formiguera en el seu moment i en el seu dia era una persona independentista. No dic que Unió oficialment ho sigui, perquè no ho és, però sí que té molts militants independentistes. I molts que s'han fet. Perquè aquest és el problema. Cada vegada que hi ha un atac frontal del govern de l'Estat cap a Catalunya o cap a les seves institucions, hi ha més catalans que no han estat mai independentistes, però que s'hi tornen. I per tant, el dia 9 de novembre, jo estic convençuda que hi haurà molta gent que sense ser independentistes votaran sí, perquè pensen que és l'única manera perquè es pugui començar un procés constituent que permeti que Catalunya el dia de demà pugui decidir el seu futur en tot. S'apuntarà vostè a Catalunya al Centre, aquesta iniciativa que promou Josep Antoni Duran Lleida per després del 9-N? Tinc que saber molt bé... Una apel·lació a la societat civil... Tinc que saber molt bé de què es tracta. Jo només he sentit en una ocasió els inicis o els prolegòmens d'aquesta iniciativa, que va ser en l'Escola d'Estiu d'Unió Democràtica, i tot el discurs respecte a la regeneració dels partits, i estic absolutament d'acord. Crec que ho hem de fer tots i entre tots, que els partits tradicionals estaven molt bé fa 20 i 30 anys, però que ara, en aquest moment, hem de ser capaços d'entomar els canvis que té la societat. A partir d'aquí, tot el que sigui recuperar la confiança de la ciutadania i més qualitat democràtica, jo m'hi apunto. Una altra enquesta que trobem avui als diaris, presidenta, és de GESOP, la publica el Periòdico de Catalunya, i diu que el cas Pujol fa perdre vots a Convergència i Unió i també al procés sobiranista.
Vostè ha estat consellera de Justícia, de Justícia Interior... Quasi i també de governació. Amb governs de Jordi... Quasi 10 anys. I per mi, li puc dir que ha sigut l'experiència millor que he tingut. I ara sí que ho puc dir perquè ja tinc que mirar en perspectiva els darrers 30 anys, i d'aquests darrers 30 anys, 23, vaig estar treballant al costat del president Pujol. Primer com a funcionària, després com a alt càrrec i finalment com a consellera. I només tinc paraules d'agraïment per la confiança que em va donar i per mi per l'honor de treballar al seu costat. El mestratge del president Pujol, jo crec que malgrat el problema important que ara té i tenim tots quan pensem en la seva figura, quedarà i la història li farà justícia. Una altra cosa és aquests moments i tot com s'haurà de desenvolupar. Però la història de Catalunya no serà història si no compta amb el mestratge, amb la trajectòria i amb tot el que va fer el president Pujol durant aquests anys. I vol dir que això no pot venir tot a terra, després no. del que s'ha sabut i del que encara es pot saber? Perquè, per exemple, avui mateix el fiscal inclou el suborn en el cas de Pujol i diu que s'han d'aclarir diversos delictes. Potser això pot anar més. Però estan parlant de part de la seva família, no parlen del president. El dia 25 de juliol va haver-hi una confessió que va causar estupor, incredulitat, consternació, indignació, tots els adjectius que vulgui. Però en aquell moment el president Pujol confessava un fet sobre uns diners que no eren seus. I jo crec que això ha de quedar clar. Perquè hi ha gent que es pensa o ha arribat a la conclusió de que eren diners del president Pujol. No, eren diners de la seva família. A partir d'aquí comença a sortir de tot. I comencen a sortir acusacions, encara no hi ha ningú imputat. Encara no hi ha ningú imputat. I sempre tot el que està sortint i totes les informacions que estan sortint és de l'entorn d'ell, no d'ell. Per tant, una cosa és el fet confessat pel president Pujol, que lògicament no puc dir que està bé, però una altra és tota la resta. Jo crec que hem de deixar que la justícia treballi, però sobretot que treballi i que sigui àgil. No pot ser que amb això ens puguem estar 10 anys. No pot ser, com en qualsevol altre cas. Però els casos de possible corrupció fan molt mal a la societat. No dic als polítics i a la política, que també. Fan molt mal a la societat, perquè al final la gent pensa que tothom és igual i que, a més, tot és el mateix cas i embolica que fa fort. Jo crec que hem d'intentar ser curosos amb les nostres declaracions, ser curosos amb el que podem creure o no de les informacions, i després torno a dir, el president va confessar un fet. Tot el que ha vingut després no és ell el responsable. Si hi ha responsabilitats, que es depurin. Li han contestat ja a la proposta de data que va donar el president Pujol per comparèixer al Parlament? El president Pujol el mateix dia 2 em va enviar una carta dient a partir del 22 a la vostra disposició. Vaig parlar amb ell dos dies després, em va dir quan em digueu vinc, i jo vaig parlar amb el president de la Comissió d'Afers Institucionals dient-li que en la setmana del debat de política general, que estarem moltes hores junts, podem decidir una o dues dates per poder-li traslladar al president. Jo crec que serà la setmana del 22. La setmana del 22 mateix. I la comissió d'investigació, tirarà endavant? Si la majoria de partits hi estan d'acord, com sembla, lògicament haurà d'anar un ple, que el primer ple ordinari és el dia 2 d'octubre, i suposo que s'aprovarà. Si s'aprova, té una sèrie de tramitacions que s'han de fer i es tirarà endavant. La compareixença del president Pujol serà sense preguntes dels diputats? No. Això va sortir en algun mitjà dient que el president havia dit que no admetria preguntes. Això en cap moment, a mi m'ho ha dit, sinó que és molt conscient de que li preguntaran. I ell té ganes de parlar-ne. O sigui que en algun moment de les converses que jo he tingut amb el president Pujol l'he vist amb ganes d'explicar-se. Preocupat, perquè vulguis que no, aquesta situació amb ell li amoïna molt i té raó, i a més té una edat que doncs, preocupa més que si tens 20 anys menys, però amb ganes d'explicar-se. Si vol que li digui, no acabo d'entendre les presses per una comissió d'investigació relacionada amb el cas del president Pujol quan
encara no l'han sentit. Si era tan important sentir-lo, vam tenir tot el mes d'agost, inclús en el mes d'agost jo vaig convocar una diputació permanent, per tant, podia haver vingut en el mes d'agost. Cap partit va donar presses i van dir que no havia pressa. Llavors, com és que el dia 2 s'enfonsa el món i a la tarda tots demanen una comissió d'investigació? Jo crec que lo lògic era escoltar el president i decidir després, però bé, els partits són lliures, els grups parlamentaris poden decidir el que sigui, però les coses estan així. Quin preu, quin cost tindrà per la coalició nacionalista Convergència i Unió? És difícil de dir, molt difícil. Hi ha tantes coses en aquests moments que poden tenir un cost per qualsevol partit, perquè la societat està canviant de tal manera que aquest és un tema més, lògicament, i un tema molt important. Però no hem d'oblidar una cosa, el president Pujol fa 11 anys que no és president, 11 anys, són molts anys, i sembla que hagi passat ahir, que tot el que en aquest moment s'està movent és com si fos encara president o recent expresident. Pot influir? Potser sí, jo no ho nego, però no sé si influirà tant com a lo millor altres voldrien que influís. Jo crec que Convergència i Unió, i en aquest cas Convergència, durant bastants anys, i des de fa bastants anys, ha fet un canvi generacional important. I en aquest sentit, el primer canvi important va ser que el president Pujol ja no era president del partit, ja no era president de la Generalitat, i per tant han anat canviant, i si mires les cares no tenen res a veure amb les cares de fa 10 anys, 20 anys i 30 anys. Per tant, també la societat catalana i els electors més fidels o fidels de Convergència i Unió ho han d'entendre i ho han de veure així. I les coses amb el temps també s'aclaren. Núria Gispert, presidenta del Parlament de Catalunya, gràcies per acompanyar-nos a l'entrevista del 3. Moltes gràcies a vosaltres. Bon dia. Bon dia i bona diada. Igualment.